perquè mira quina hora és i encara no hem fet res. Bueno, ja està. Ja està. Últim dia de festa major. El matí ha començat amb un espectacle de Marcel el Gros, un clown que realitza en solitari muntatges de les seves obres, sempre de creació pròpia. Senyores i senyors, atenció, màgia cap aquí. Màgia cap allà. Quan siguem aquí al mig, molta màgia. Al mateix temps han continuat els esports al carrer. Tenis i ping-pong, entre d'altres esports, a l'avinguda Jacint Verdaguer. Dibuixem un gos, dibuixem un gat. Però el moment més emotiu de la jornada l'han protagonitzat els castellers de Sant Cugat, que han celebrat d'aquesta manera una actuació històrica amb la que han aconseguit la seva primera clàssica de 8, una fita que ha estat doble, ja que aquesta actuació inèdita implica també el primer 3 de 8 de la seva història. Amb aquest repte assolit, els gausacs es marquen ara com a objectiu portar 3 castells de 8 a la plaça del concurs de castells de Tarragona, que se celebra l'agost de l'any vinent. Els moixiganguers d'Igualada i els castellers del Poble Sec han acompanyat en aquesta jornada els castellers de Sant Cugat. I per dinar, el tradicional concurs de paelles. L'escola Ferran i Clua s'ha omplert amb una desena de paelles i després hi ha hagut concert de gospel. I per tancar el dia, hi ha hagut concert de la Cobla de Sant Jordi amb l'espectacle 2.0, un espectacle didàctic que barreja tradició i noves sonoritats. Els discorns. Això mateix, molt millor, no pas tu. El trombó. I com sempre, per tancar les festes majors, el dilluns s'ha celebrat una missa.
ara...